Per exemple, aquesta que ha fet el Montero de porto l'escut al pit... Aquesta part és molt bona. Aquesta està bé, Aquesta part... Bueno, jo vaig ser jurat d'aquest concurs. Hòstia, estàs trincant. No Sí, se'n recordava de tu. No se'n recordava de tu fins ara. Ara t'ha vingut la cara. Ara ho ha quadrat. I és que em sonaves d'algú que no Lluís, sabia. quan vas cobrar per ser jurat d'aquesta... Estàs trincant de llocs Vas insospitats. treballar Hòstia, 20 minuts. No, doncs m'ho van pagar bé, eh? Sí, 20.000 euros, poder, no? No, home, no, me van... 10. Crec que me... Mira, ara t'ho diré, me van pagar exactament... Sí. No n'has de fotre res. Clar, però és que... No, però... És terrible, no he de fotre res de res. Ja. Després direm... Jo soc un personatge públic, necessito Sí, jo una també, part privada per mi. Ets un ex-personatge Que públic. són Cada els vegada diners. menys públic. O sigui Que són els diners. Personatge relativament públic. Què vol dir això? Bueno, que vius a Londres fa 10 anys, has marxat tu d'aquest país, s'ha de picar pedra Has cada dia, marxat eh? perquè estaves fart que et parés gent pel carrer? Se t'estan morint els fans ja. Era per això? Se m'estan morint els... Com els votants del PSC.